Amb una sala de plens de la Casa Consistorial de l'Aro a Barçà, l'ecosobiranista Guillem Balboa ha recollit de mans de l'expatlessa, la socialista Aina Monà, la vara de comandament. Per davant, 2 anys de mandat per completar les iniciatives compreses al pacte de governabilitat entre socialistes i Més, amb projectes que, de fet, ja s'estan executant. Lo que és la sensació, tot i que és un tòpic, una gran responsabilitat i, un gran sentiment d'honor. Això, tot i que és un tòpic, fins que no te trobes dins la, dins la pell de qualcú que ha de passar per això, no te n'adones que realment aquest tòpic té tota la vigència i tota la força que té. Andratx Katia Rouarc, del PI, ha substituït a la batllia el popular Jaume Porcell en compliment del pacte signat entre les dues formacions el 2015. La nova batllessa, que s'ha mostrat visiblement emocionada, ha afirmat que afronta el càrrec amb il·lusió. L'espineta clavada, la meva, són les normes subsidiàries, perquè aquí a Andratx no podem seguir sense les normes subsidiàries. Hi ha massa dobbers en joc, hi ha massa problemes jurídics, hi ha massa coses que no pots donar solucions i la gent necessita solucions. Tant Guillem Balboa a l'Aro com Katia Rouarc a Andratx han rebut el suport dels dirigents principals de les seves formacions.